En aquest vídeo us explicaré com realitzar la pràctica 3 del primer bimestre de control de forma virtual amb el vostre computador. Recordeu que hem d'entrar aquí a laboratori, control, per al primer bimestre. Hi ha els guions de les pràctiques virtuals, per tant, entrarem aquí. I fixeu-vos que farem la pràctica 3 virtual que correspon a la linealització del sistema de les equacions diferencials del sistema dinàmic que tenim al laboratori. Recordeu que el PDF és senzillament perquè veieu el document tal com era, sense que es mogui cap figura ni res, i l'arxiu aquest ODT és editable perquè el podeu emplenar amb les vostres respostes, el convertiu a PDF i llavors el podeu pujar en els lliuraments de la pràctica. Obrirem el PDF. I bé, abans d'entrar en el que ens demana la pràctica, anirem aquesta vegada cap al final de la pràctica. Ja sabeu que tot guió de pràctiques té a la part final una ajuda per donar resposta a qualsevol inquietud que pugui sorgir de les preguntes que en ells s'hi formulen. Mireu, bàsicament, en aquesta ajuda el que s'explica és la matemàtica que hi ha darrere de les equacions diferencials que regeixen el comportament dinàmic d'aquest sistema. Recordem, al laboratori hi tenim dos tancs, un de superior, l'altre d'inferior. L'aigua passa de l'inferior cap al superior a través d'una bomba que impulsa cabal de l'inferior al superior i l'aigua retorna al dipòsit inferior a través d'aquesta vàlvula de sortida del tanc superior que es troba oberta. És d'esperar que per diferents voltatges aplicats en aquesta bomba, conseqüentment, es produiran diferents cabals d'impulsió de la bomba i això originarà que el nivell d'aigua al que s'arribi quan ha passat molt de temps, és a dir, en el punt d'operació, en un punt de treball, en un punt d'equilibri, el nivell d'aigua serà diferent depenent del cabal de la bomba impulsat. Heu de pensar que en condicions inicials aquest tanc superior es troba pràcticament buit. Comencem a impulsar aigua i el nivell d'aigua comença a créixer, a créixer, a créixer. L'aigua que surt a través d'aquesta vàlvula de sortida dependrà, com veurem tot seguit, dependrà del nivell de líquid assolit en aquest tanc superior. Per tant, com més nivell, més aigua caurà, ja ho veurem. No d'aquesta forma proporcional, sinó ja veurem en quina manera. Per tant, arribarà un moment en què sortirà el mateix cabal d'aigua que el mateix cabal que s'està impulsant per la bomba. Per tant, s'arribarà al que s'anomena un punt d'equilibri, on la quantitat d'aigua per unitat de temps que entra és la mateixa quantitat d'aigua per unitat de temps que marxa. Per tant, el nivell quedarà constant i haurem arribat a aquest punt d'equilibri on aquesta Y de T, que representa el nivell en centímetres a dins d'aquest tanc, roman constant. La seva derivada és nul·la. Aquest sistema té com a entrada el voltatge que apliquem a la bomba. De fet, avui, particularment, només estudiarem l'entrada o com a senyal d'entrada, el propi cabal de la bomba. Ens oblidarem que aquí hi ha una alimentació elèctrica que fa girar aquesta bomba. Això ja ho incorporarem a la part final de la pràctica. Ara mateix el que ens preocupa és que aquest sistema té com a entrada el cabal de la bomba i com a sortida el nivell de líquid al tanc superior. Fixeu-vos que la secció del tanc és constant i igual a 323 centímetres quadrats. Bé, el primer que farem serà fixar-nos en les equacions diferencials que regeixen el comportament dinàmic d'aquest sistema. Bàsicament, fixeu-vos que el cabal que entra menys el cabal que marxa, el QB és el cabal de la bomba, QS el cabal de sortida a través d'aquesta vàlvula, la diferència de cabals, contribueix a canviar el volum al llarg del temps a dins del dipòsit superior. Fixeu-vos les unitats, aquí tenim cabal volumètric, centímetres cúbics dividit per segon, aquí també el volum en centímetres cúbics, com que s'està derivant al llarg del temps, respecte al temps, doncs tenim centímetres cúbics dividit per segon. Però bé, què sabem
d'aquest tanc, que té la secció constant, igual a A, igual a 323 centímetres quadrats, per la qual cosa aquesta variació de volum respecte al temps es pot reescriure com a l'àrea que multiplica a la variació de nivell respecte al temps. També sabem una altra cosa, que com que a través de la vàlvula de sortida el fluid cau lliurement a pressió atmosfèrica, podrem escriure aquí que el cabal de sortida és proporcional a l'arrel quadrada del nivell de líquid en centímetres que hi ha al tanc superior. Amb tot això, què tenim? Una equació diferencial on només hi apareixen funcions al llarg del temps que siguin o bé l'entrada, veieu el cabal de la bomba aquí, o bé la sortida d'interès del nou sistema, que és el nivell de líquid. Aquí veieu la Y i aquí també veieu la Y. Amb tot, fixeu-vos que la diferència de cabals, el cabal que entra menys el cabal que marxa del dipòsit superior, és igual a àrea per la variació de nivell respecte al temps. S'observa que hi ha una operació arrel quadrada aquí i, com ja sabem de teoria, aquesta operació arrel quadrada en una equació diferencial fa que aquesta sigui no lineal. Parlarem seguidament de la linealització d'aquest model en un punt d'operació. Bé, tenim el model que de forma aproximada descriu el comportament dinàmic del nostre sistema. Però aquest model, per culpa d'aquesta arrel quadrada, fa que la seva manipulació esdevingui complicada més endavant. Per tant, què és el que haurem de fer? El que haurem de fer és aproximar aquest model no lineal per un delineal entorn d'un determinat punt d'operació, amb la finalitat de fer tots els càlculs posteriors, com es veuran, molt més senzills que no passarien si treballés directament sobre l'equació diferencial no lineal. És per aquest motiu que, en primer lloc, el que necessitem és determinar quin és aquest punt d'operació entorn del qual volem linealitzar. De fet, m'agradaria que abans us fixéssiu en aquesta figura. Aquí hi tenim uns eixos cartesians, on podeu veure com a variable independent aquí tenim la x. En aquest cas no és una equació diferencial, és una funció que depèn només de x. Per tant, tenim una funció d'una variable. Aquí tenim l'eix de les x i l'eix de f de x. Com podeu veure, aquesta funció clarament és no lineal, perquè si observeu, un increment de x no sempre provoca el mateix increment de y, el mateix increment de f de x. Per la qual cosa, com que aquesta variació va canviant en tot el domini x, podem concloure que clarament això, aquesta f de x, és una funció no lineal. Perquè fos lineal, hauria de ser una recta purament i que, a més, passés per l'origen de coordenades. D'aquesta manera, seria una funció estrictament lineal. Si fos una recta... Si fos una recta que no passés per l'origen, seria una funció afí o lineal en increments. Però bé, el que aquí importa és ara bàsicament que teniu una funció i el que volem fer és aproximar-la per una altra funció nova que sigui lineal. En aquest cas seria afí, lineal en increments. Ja veieu aquesta recta d'aquí que no passa per l'origen. Seria lineal en increments o afí, però fixeu-vos que en un entorn petit de la funció f de x, tant la funció no lineal pròpiament f de x com la seva aproximació s'assemblen. Els seus comportaments es confonen, ho veieu que són iguals. Òbviament, si m'allunyo d'aquest punt d'operació, les dues funcions no s'assemblen en res. Per tant, és clar que el model lineal que jo trobi, aquesta aproximació entorn d'un punt d'equilibri, serà vàlida només entorn d'aquest punt d'operació o punt d'equilibri. Fixeu-vos que tota l'estona estic parlant de punt d'equilibri, punt d'operació, punt de treball. Com es determina aquest punt d'operació? Bé, aquí ja veieu que clarament he posat una x barra i la seva imatge que és f de x barra. Però clar, com es troben x barra i f de x barra en el cas que ens ocupa nosaltres? Mireu,
Aquí tenim l'equació diferencial original, en la qual hi tinc la variació de volum, aquí, igual a la diferència de cabals. Però què passa quan succeeix... Però què passa quan se li aplica un cabal de la bomba constant al nostre sistema? Doncs que arriba un moment on el nivell creix de tal manera que l'aigua que marxa, que depèn d'aquest nivell, com podeu veure aquí, s'iguala a l'aigua que està entrant per unitat de temps, i això fa que aquesta diferència sigui zero, per la qual cosa no hi ha variació de nivell. La derivada del nivell és igual a zero. Aquest és el punt d'operació. I, òbviament, com esteu deduint, hi ha tants punts d'operació com cabals d'entrada a mi se m'acudeixi injectar al sistema. De fet, aquí hi hauria tants punts d'operació com X barres se m'haguessin acudit de mapejar en tot l'eix de les X. Per tant, de models lineals que aproximin el model no lineal, n'hi haurà tants com jo desitgi. De fet, veureu que al llarg de la pràctica se'ns demana concretament treballar en tres punts d'operació diferents. Però bé, retornem a l'equació. Aquesta és l'equació, però ja en el punt d'equilibri. Perquè què és el que està succeint? Injecto un cabal constant i jo sé que tard o d'hora arribarem a un nivell constant que fa que aquesta diferència de cabals acabi sent zero i no canviï el nivell de líquid al tanc superior. Per tant, observareu que si jo conec el cabal de la bomba que estic injectant, fàcilment puc aïllar la I barra, que no és altra cosa que aquest nivell constant al que arribaré al llarg de molt temps, doncs aquest nivell és igual al quocient entre el cabal que jo estic injectant i aquella K de Bernoulli que vam trobar a la pràctica anterior elevat al quadrat. Llavors, sabent això, fàcilment, per cadascun dels cabals de la bomba que se'm proposin, jo podré predir a quin nivell arribaré en el meu sistema, quin nivell arribarà a l'aigua al tanc superior. Bé, una vegada sabem aquest punt d'operació, què haurem de fer? Doncs determinar l'equació d'aquesta recta tangent. Fixeu-vos que aquí no hi ha altra cosa que l'aproximació de Taylor truncada al terme de primer ordre. De fet, això no és altra cosa que la definició de derivada. Recordeu que la derivada d'una recta és el seu pendent i és el quocient entre l'increment d'ordenades i l'increment d'abscisses, en aquest cas, en aquest punt d'operació. Fixeu-vos que l'increment d'ordenades vindria donat aquí per f de x, menys la f de x barra que vindria d'aquesta banda de la igualtat. I aquí hi tinc l'increment en l'eix de les x. Veieu? X menys x barra. Per la qual cosa, si això passés a l'altra banda dividint, tindria la derivada de la funció respecte de x, perquè és l'única variable que hi ha, avaluada en el punt d'operació. Per tant, dit d'una altra manera, això d'aquí us ha de resultar un número. I això d'aquí us ha de resultar un altre número. La X barra és el punt d'operació. De fet, fixeu-vos que en el nostre cas seria el cabal de la bomba que nosaltres estem injectant, però ja ho veurem més endavant. I aquesta X sí que és la variable independent de la nostra funció. Per tant, el que acabem de trobar aquí no és altra cosa que l'aproximació en forma de recta de qualsevol funció no lineal d'una sola variable. Però aquest no és el cas que ens ocupa, perquè el cas que ens ocupa, recordeu que és la variació de volum d'aigua en el tanc superior, és fruit de la diferència del cabal d'entrada, que és el de la bomba, menys el de sortida, que és el que depèn de l'arrel quadrada del nivell de líquid. Bé, això no és una funció d'una sola variable de x, sinó que aquesta expressió no lineal és una funció de dues funcions temporals. Veieu, aquí tenim el cabal de la bomba per una banda i el nivell de líquid al tanc superior per una altra. Per tant,
quan apliqueu l'expressió de Taylor, la representació de Taylor, la seva aproximació truncada al primer ordre, què haureu de fer? El punt d'operació, veieu, és el mateix. L'únic que ara s'haurà de substituir el cabal de la bomba per al cabal de la bomba constant injectat, el nivell de líquid del tanc superior, hi haureu de posar el valor assolit que haureu determinat quan calculeu el punt d'operació que acabem d'explicar. Per tant, això us ha de quedar un número. I després, aquí teniu la derivada direccional, la derivada parcial d'aquesta funció d'aquí respecte, en primer lloc, del cabal de la bomba, com podeu veure aquí, avaluat en el punt d'equilibri, això ha de quedar un número. Aquí teniu l'increment de la variable cabal de la bomba més la derivada direccional, en aquesta vegada amb la direcció del nivell de líquid al tanc superior, per l'increment en aquest eix, en l'eix del nivell de líquid del tanc superior. Bé, aquesta feina de calcular les derivades parcials ja s'ha fet amb un exemple a classe i aquí es recull. Aquesta derivada parcial de la funció f, que depèn d'aquestes dues funcions temporals, recordo, aquesta derivada parcial respecte del cabal de la bomba és 1. No depèn del punt d'operació, sempre és 1. En canvi, la derivada parcial de la funció respecte del nivell de líquid sí que depèn del punt d'operació, ho podeu veure aquí. Acaba sent menys k dividit per 2 arrel quadrada de la i barra. Això no és una funció temporal, és el nivell de líquid el que s'haurà assolit en el punt d'equilibri donat un cabal de la bomba constant. Per tant, això, en definitiva, és el nivell de líquid del punt d'operació. Aquell nivell de líquid que hem calculat abans, quan abans de fer cap altra cosa hem calculat el nivell assolit en règim permanent. És a dir, quan ha passat suficient temps com perquè el cabal d'entrada i el de sortida s'igualin. Amb això només queda substituir, fixeu-vos, aquest 1 és aquest 1 d'aquí que està multiplicant l'increment de la funció cabal, aquí ho tenim, l'increment de la funció cabal multiplicat per 1. Aquest punt d'operació és 0, per això aquí ha desaparegut. Com ho sabem que és 0? Fixeu-vos bé, la funció és aquesta d'aquí, és una funció que depèn del cabal de la bomba i del nivell de líquid del tanc superior. Què passa en el punt d'equilibri amb aquesta resta, amb aquesta diferència? El que passa és que val 0. I com ho sabem? Sabem perquè en el punt d'equilibri el nivell no canvia, és constant. Per això aquesta derivada és nul·la. De fet, això ens ha permès calcular el punt d'equilibri. Per tant, sabem que la diferència entre aquests dos cabals és nul·la. Per aquest motiu, la funció, que aquí està depenent del temps, però aquesta funció avaluada en el punt d'equilibri, ho veieu aquí, la funció avaluada en el punt d'equilibri, en aquest cas que ens ocupa, val 0. Per això, aquí no hi ha cap terme independent. Aquest terme sembla que hagi desaparegut, però és perquè en aquest cas val 0. No sempre ho val. Cal estudiar sempre l'exemple que tenim entre mans. I, de fet, veieu aquí aquest altre coeficient, que és el que multiplica l'increment de la funció nivell. Per tant, aquí tenim la constant que està multiplicant a l'increment del nivell de líquid. El que estareu pensant és que ja podríem substituir aquest QB barra i aquesta I barra d'aquí per als valors del punt d'equilibri. Però, clar, hi haurà tants valors, tantes parelles de valors QB barra, Y barra, com punts d'equilibri se'ns demani determinar. És a dir, per cadascun dels cabals injectats, constants, s'arribarà a un nivell de líquid diferent. Per tant, aquest coeficient canviarà per cadascun dels punts d'operació. I, òbviament, aquests increments, aquesta part d'aquí, dependrà del punt d'operació en el que estiguem treballant. Però això ho veurem tot seguit quan donem un cop d'ull a què ens està demanant la pràctica. Ara sí, anem al primer apartat, i el primer apartat el que ens demana és que posem
l'equació diferencial que descriu el comportament del dipòsit superior a partir de les equacions anteriors. Per tant, aquí es tracta de que copiem l'equació diferencial on hi apareix només el cabal de la bomba i el nivell de líquid. Per tant, aquesta equació diferencial no lineal que hem estat discutint des d'un origen. A partir d'aquí ens demanen si és lineal o no lineal. A teoria i a la introducció ja s'ha explicat per què és no lineal, cal justificar aquesta resposta. I a partir d'aquí, què cal fer? Cal recuperar la K de Bernoulli de la pràctica anterior, que la vau obtenir a la pràctica anterior, i heu de calcular per cadascun dels cabals de la bomba injectats, constants, heu de calcular a quin nivell preveieu que arribi en centímetres el vostre sistema. Per tant, substituirem la K pel valor numèric que teniu de la pràctica anterior. I aquí hi tenim el cabal injectat, que òbviament dependrà del punt d'operació que es vulgui estudiar. Arribareu a tres nivells diferents. I què significaran aquests nivells? Significarà que si jo injecto aquest cabal durant molta estona, arribarà un moment que el cabal de sortida s'iguali a aquest, ja que el nivell està creixent cada cop més, i arribarà un moment que el nivell serà lo suficientment alt com perquè el cabal de sortida s'iguali a aquests 50 centímetres cúbics per segon. És llavors quan la diferència de cabals és nul·la i aquest nivell queda constant. I per això aquí cal, en cada punt d'operació, determinar quin és aquest nivell constant al que s'assoleix. Bé, a partir d'aquí se'ns demana, una vegada ja coneixem els punts d'equilibri, se'ns demana que copiem l'equació diferencial lineal corresponent a cadascun dels punts d'operació. Òbviament, les tres equacions diferencials lineals seran amb la mateixa estructura, però amb aquest coeficient diferent per cada cas. Fixeu-vos que aquest cabal de la bomba en el punt d'equilibri canvia en cada cas, el nivell al que assolim també canvia en cada cas, per tant, també canviarà aquest coeficient que teniu aquí per cadascun dels casos. Per tant, es tracta de que substituïu numèricament pels valors del punt d'equilibri. Per tant, heu de tenir el mateix model en forma pel que fa a la seva estructura, però amb coeficients diferents. Recordeu que aquí hi ha l'U dividit per A, on aquesta A són 323 centímetres quadrats. A la pregunta 4 ens demanen que excitem un model de Simulink que hem de construir prèviament. Observeu aquest paràgraf aquí en fons gris. Per tant, el que faré ara serà mostrar-vos com construir un model de Simulink que respongui a aquesta equació diferencial que descriu el nostre sistema dinàmic. Per tant, arrenquem MATLAB en primer lloc i ens n'anem cap a l'explicació de com construir aquest model de Simulink. Aquí teniu una breu explicació, però abans haurem d'arrencar Simulink. Per fer-ho, podeu fer-ho de dues formes. O bé escrivint aquí Simulink i donant-li a la tecla Enter, o bé, si ho preferiu, clicar sobre aquesta icona d'aquí, on directament ja arrencaria el propi Simulink. Veureu que, com que tenim una instal·lació mínima del programari, no triga pas massa, i una de les coses que ens proposa és que creem un model que estigui buit, un model en blanc. Per tant, el creem i veureu que ens obrirà un llençol blanc damunt del qual podrem començar a construir el nostre model matemàtic. Bé, veureu que el Simulink no és altra cosa que una eina gràfica que ens permetrà crear aquest model. Serà una eina amigable i ara us ensenyaré ràpidament quin és el seu funcionament. De fet, abans de començar a fer-lo, anirem a donar un cop d'ull a què s'espera que construïm. Mireu, aquest diagrama de blocs d'aquí tracta de reproduir l'equació diferencial no lineal que descriu el comportament del nostre sistema. Observeu, aquí ha etiquetat el cabal de la bomba. Recordeu que l'equació diferencial, el cabal de la bomba menys el cabal de sortida, era igual a l'àrea per la derivada del nivell respecte del temps. Per tant,
si jo aquest cabal de la bomba li restés d'aquí el cabal de sortida, que ja veurem com l'obtinc, però si jo aquí tingués el cabal de sortida, aquí tindria la diferència. Cabal de la bomba menys cabal de sortida. Això és igual a l'àrea per la derivada de Y respecte del temps. Per tant, si divideixo per l'àrea, fixeu-vos aquí, tinc un bloc, un guany, que el que fa és multiplicar per aquest coeficient, en realitat està dividint per l'àrea, com podeu veure. Per tant, en aquest punt d'aquí, el que hi tinc és la derivada del nivell respecte del temps. Aquí hi tenia diferència de cabals igual a àrea per derivada de nivell, derivada de Y. Aquí, com que he dividit per l'àrea, hi tinc la derivada del nivell. Si l'integro, hi tinc el nivell. Si aquest nivell li faig l'arrel quadrada i ho multiplico per la K de Bernoulli que he tret a la pràctica anterior, ja tinc el cabal de sortida i fixeu-vos que el diagrama de blocs ja em queda tancat. Ara què podria fer? Veure quin és el cabal de la bomba, el cabal de sortida hauria de veure que va creixent, creixent, creixent fins que tots dos s'igualen i hauria de veure aquí el nivell en centímetres, el que es va assolint a mesura que la simulació avança. Observeu que el temps de simulació és de 400 segons. Doncs bé, anem a construir aquest diagrama d'una forma ràpida. Recordeu el nom de cadascun dels blocs. El graó, aquí el comparador, un guany, un integrador, l'arrel quadrada. De fet, per treballar en Simulink és ben senzill. Sobre qualsevol lloc en blanc podeu fer doble clic, escriviu el nom del bloc que esteu buscant, en aquest cas el graó, veieu que ja ens proposa tot allò que s'assembla a la nostra cerca, li diem que d'acord, i aquí ens apareixerà el nostre graó. Recordeu que amb la roda del ratolí cap endavant ens podrem aproximar al nostre diagrama de blocs, amb la roda del ratolí cap enrere ens podem tirar, fer zoom out, tirar cap enfora, i amb la barra de l'espai centraríem el nostre diagrama de blocs en la pantalla. En aquest cas no té sentit perquè només en tenim un, però ja sabeu com fer-ho. De fet, anem a veure quines propietats té aquest graó. Observeu. Aquest graó, principalment, els únics paràmetres que haureu de tocar són el temps del graó, el valor d'inici i el valor final. Mireu. El temps del graó és a l'instant en què es produeix el canvi. Veieu? Aquest temps d'aquí, el temps en què es produiria aquest canvi, ara mateix estaria ubicat a un segon. Podem posar 5 segons, 10 o el que convingui, segons ens demanin a la pràctica. Què és el valor inicial? El valor inicial és aquest valor d'amplitud inicial que teniu aquí. La transició, als 5 segons, hi hauria un canvi i aniríem a parar el valor final. Per tant, tal com tenim configurat ara el graó, aniria de 0, als 5 segons passaria a 1, com teniu aquí. El sample time no l'heu de tocar per res. De moment, tanquem aquest bloc i anem a seguir construint el nostre diagrama. Fixeu-vos, aquí tenim el comparador, ADD, faig doble clic, ADD, Enter, i observareu que per defecte és un sumador. Per tant, hem d'escriure més menys perquè faci una resta o bé fent doble clic i canviant la llista de signes en aquí. Llavors, ja podem unir aquest bloc amb aquest. Per unir-ho, fàcilment, cliquem a la sortida i arrosseguem fins a l'entrada i deixem anar el botó de l'esquerra del ratolí. Bé, a partir d'aquí anem a construir la resta amb un gain. Aquest gain, recordeu que ha de valdre 1 dividit per 323. Llavors posem 1 dividit per 323 i què passa? Que quan dono Enter veureu que em posa una K, no em posa 1 dividit per 323. Això és pel fet que l'haig de fer una mica més gran. Si voleu, tampoc cal. Però si voleu podeu fer-lo més gran i així veure-ho més clar. Connectem i ara què ens quedava? Recordeu l'integrador. Per tant, doble clic. Integrador. Ja el podem connectar. De fet, tot això que estic fent també es podria fer a través de la llibreria. Veieu aquí? Podeu clicar damunt de la llibreria
i el que ens obriria seria pròpiament la llibreria de blocs. També té un buscador i jo ara, per exemple, si haig de buscar l'arrel quadrada, SQRT, sé que es diu SQRT perquè si me'n vaig aquí, veig clarament que es diu SQRT. Llavors, si busqueu aquí SQRT i li doneu a l'Enter, doncs us ensenyarà tot allò que es diu o que porta el seu nom SQRT. Llavors agafaria l'SQRT aquest d'aquí i l'arrossegaria cap al meu diagrama. D'acord? El que passa que a mi em sembla com més àgil escriure aquí SQRT i directament ja t'apareix el bloc. Bé, no volem l'SQRT mirant a la dreta, el volem mirant cap a l'esquerra, perquè ara el que farem serà connectar-lo després d'aquest integrador. Per tant, el seleccioneu i podeu fer Ctrl-R dues vegades per rotar, Ctrl-R una vegada rota, 90 graus, i una altra vegada. O bé amb Ctrl i llatina. Amb Ctrl i llatina el que fa és precisament fer un gir de 180 graus, com podeu veure aquí que ho estic fent recursivament. Bé, doncs ho poso d'aquesta manera. Ara, un guany, necessito un guany. Com que ja el tinc aquí, podria seleccionar, fer Ctrl-C i Ctrl-V. El que passa que també és còmode fer el següent. Agafar i directament amb el botó de la dreta del ratolí selecciono, arrossego i em fa un duplicat exacte. És una altra manera. Faig Ctrl-I per donar-li la volta i això d'aquí hauria de ser la meva K de Bernoulli. Ja us poso K, no heu de posar K, heu de posar el valor numèric. No sé, 23,8. D'acord? Agafo i poso 23,8. Llavors, aquí dependrà aquest valor de K de cadascuna de les estacions que vosaltres tingueu. Com que ara mateix no ho sé, doncs és igual, ho deixo de forma genèrica, K, o bé puc deixar aquest 23,8 que deia abans i així podrem executar la simulació sense problema. Però repeteixo que aquest valor no és 23,8, sinó el valor de la K de Bernoulli de la vostra maqueta. Bé, a partir d'aquí ja puc tancar perquè aquí tinc el cabal de sortida. De fet, qualsevol etiqueta que vulgueu posar, si jo faig doble clic en aquí, si jo escrivís ara un nom, em sortiria el buscador de blocs. Però jo puc fer crear una anotació i aquí puc dir cabal bomba. I llavors ja està. Aquí sé que ara tinc el cabal de la bomba. Ho dic per si voleu tenir una major comprensió del diagrama, doncs podeu afegir-hi anotacions, les anotacions que vulgueu. Recordeu que el model de simulació ha de durar 400 segons, tota la simulació, val? I bé, anem a veure com afegir un scope. Aquí posem un scope. I aquest scope el posarem aquí, que és el nivell de líquid. Aquí tinc el nivell de líquid del tanc superior en centímetres. Per tant, aquí puc agafar, afegir una anotació i dir nivell en centímetres. Bé, ara ja tinc aquest nivell en centímetres, sé la variable que hi ha aquí i vaig executar la simulació. Però la simulació no és per qualsevol valor. Recordeu que els apartats ens demanen un valor específic per a aquesta simulació, diu construir el diagrama de blocs i què hem de fer? Injectar diferents cabals, 25, 50 i 75 centímetres cúbics dividit per segon. Per tant, el que faré ara serà agafar el graó i dir-li que vull 25. Per què ho faig en el final value? Perquè fixeu-vos que a un segon passaré de 0 a 25 centímetres cúbics dividit per segon, com a cabal de la bomba. Anirem a veure què passa. Li dono el play i veureu que la gràfica, el nivell de líquid provocat per aquest cabal de la bomba en el tanc superior, fixeu-vos que fa créixer, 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 fins que arriba un moment, aproximadament cap als 150 segons en el cas que m'ocupa, observeu més o menys a partir d'aquí, on el nivell roman constant. Què haig de comprovar? Haig de comprovar que aquest valor d'aquí puc agafar i obrir els cursors, recordeu, agafo el cursor i me'n vaig aquí i clarament em diu
vaig a buscar els cursors i clarament es veu, veieu el cursor número 2, em diu clarament que arriba a 1,1 volts. Anem a veure el nivell en centímetres com evoluciona. Fixeu-vos. Aquí el que hi tinc anem a veure com evoluciona el nivell en centímetres. Fixeu-vos, jo estic injectant un cabal de la bomba constant, específicament de 25 centímetres cúbics per segon, i fixeu-vos què passa amb el nivell. Parteix de zero, va creixent, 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 fins que aproximadament als 150 segons l'aigua que està entrant gràcies a la bomba s'iguala a la que està marxant per la vàlvula de sortida i el nivell roman constant. Quant val aquest nivell? Doncs, fixeu-vos, puc agafar els regles. Veieu que ja em proposa posicions dels diferents cursors. Faré cas del cursor número 2. I observeu que el valor final al que arriba el meu tanc és 1,1 centímetres, perquè això és nivell en centímetres. Bé, doncs, què hem de comprovar? Que els valors de nivell en el punt d'equilibri en centímetres, d'acord amb els resultats de la simulació, us han de coincidir amb aquests valors que heu determinat en l'apartat número 2 a través dels vostres càlculs. Això ens ajudarà a tenir ja uns bons indicis de que el model de simulació s'ha construït de forma adequada. Bé, a partir d'aquí, què hem de fer? Ens demana aquest requadre que construïm el model de simulació linealitzat per un punt d'operació específic. No ens demana ni per 25 ni per 75, ens demana per 50 centímetres cúbics per segon. Aquí ho teniu. Com a cabal de la bomba, tindrem que el punt d'operació és 50 centímetres cúbics per segon. Per tant, anem a veure en el document d'ajuda com es construeix aquest model de simulació linealitzat entorn del punt d'equilibri. Observeu, aquí hi tinc el model de simulació que he construït ara fa un moment, aquest d'aquí. Recordeu que amb la roda del ratolí cap enrere em puc allunyar. Ara el que puc fer d'una forma àgil és veure que el model linealitzat pràcticament és idèntic. Veieu? Hi ha el comparador igual, el guany igual, l'integrador, la K de Bernoulli igual, per això hi he posat colors, i és l'arrel quadrada aquesta que s'ha convertit en un bloc guany. Llavors, què puc fer d'una forma senzilla? Puc agafar, seleccionar tots aquells blocs que sé que es repetiran i amb el botó de la dreta del ratolí clico sobre qualsevol d'ells, arrossego i ja tinc una còpia exacta. Recordeu, amb la barra de l'espai centrem el model i fixeu-vos que l'únic que em queda per fer és canviar aquesta arrel quadrada per un bloc gain. Llavors agafaré aquest bloc gain, per exemple, i el replicaré en aquí. Ja el tinc. Ara, què hi haig de posar en aquest bloc gain? En aquest bloc gain hi faig doble clic i haig de posar 1 dividit per, observeu, i haig de posar 1 dividit per dues vegades l'arrel quadrada de la i en el punt d'equilibri. Per tant, aquí hi anirà un número. I de fet el podeu posar directament. Podeu posar 1 dividit per, obrim parèntesi i el tanquem, 2 per SQRT, que calcularia l'arrel quadrada, de la, de fet s'ha de fer en minúscula, eh? SQRT s'ha de fer en minúscula, en majúscula no serviria. SQRT del valor I barra, i el valor I barra doncs serà el que sigui. No és aquell 1 i pico que he trobat abans, aquell l'he trobat per 25 centímetres cúbics dividit per segon. D'acord? Per tant, hauria d'agafar aquí, recordeu, en el model de simulació, i
fer el següent. Hauria d'anar al model de simulació i aquí posar 50 per veure exactament a quin valor en centímetres arriba. Fixeu-vos, el valor en centímetres és 4,41. Per tant, aquí el que hi hauria d'anar és 1 dividit per, obro parèntesi i tanco, SQRT de 4,41, i recordeu que hi ha d'haver un 2 multiplicant en aquí. Amb això ja tindria el model linealitzat entorn del punt d'equilibri. Ara, què succeeix? Que amb això no en tinc prou. Heu d'agafar i construir tot el diagrama tal qual ens l'està demanant aquí. Fixeu-vos, heu d'afegir una constant de 50 aquí, perquè aquí tindrem l'increment del cabal de la bomba, aquí tindrem l'increment de nivell i, sobretot, aquests integradors s'han d'inicialitzar al valor del nivell en el punt d'equilibri. Per tant, fixeu-vos que ja ens ho diu el guió de la pràctica, però anem aquí i aquest integrador, la condició inicial, veieu, hi heu de posar el valor de la i barra. En el meu cas és 4,41, en el vostre cas no sé què serà. Però aquí poso condició inicial 4,41 i aquí condició inicial 4,41. Ara ja tinc els dos integradors inicialitzats i ja tinc el model preparat. Llavors, què és el que ens demanen? Tornem en el guió de la pràctica i fixeu-vos que el que ens demanen és que, com que el punt d'operació és cabal de la bomba igual a 50 centímetres cúbics dividit per segon, hem posat ja, hem inicialitzat els dos integradors a la i barra, hem posat la condició inicial, i què ens demanen? Que als 10 segons el cabal de la bomba, del graó, passi de 50 a 50,1 centímetres cúbics per segon. Per tant, anem aquí i en aquest graó direm que als 10 segons passi de 50 a 50,1. Per què estem fent això? Estem fent això perquè recordeu que la idea general que hi ha al voltant de l'aproximació lineal és la següent. Si jo em mantinc prop del punt d'operació, el model no lineal i el model lineal s'han de comportar de manera similar. Ara bé, si jo m'allunyo del punt d'operació, els dos models no s'assemblen en res, el seu comportament difereix molt. Per aquest motiu, ens demanen que del punt d'operació del 50 em desplaci poc. Òbviament, si jo de 50 passés, que sé jo, a 75, què hauria d'esperar? Que el model lineal i el no lineal no s'assemblin. Quin tindria validesa? El no lineal, però el lineal no seria una bona aproximació, ja que he canviat de punt d'equilibri. Hauria de trobar un nou model lineal que fos un bon aproximant en aquests 75 centímetres cúbics per segon d'entrada. Bé, i això és precisament el que ens demana el guió de la pràctica. Veureu que el guió de la pràctica ens diu passeu de 50 a 50,1 centímetres cúbics per segon, però després ens diu ara prova a veure què passa per passar de 50 a 75. Què observes? I donen una explicació. Bé, finalment, la pregunta número 7, el que ens està demanant és el següent. Ens demana que, prenent el model de simulació no lineal, per tant, aniria el meu model, esborraria tota la part lineal, deixaria només el model no lineal, i què hauríem de fer? En primer lloc, agafar l'integrador i tornar a posar condicions inicials nul·les, 0. I ara què farem? Doncs el que hem de fer és afegir un guany a davant del cabal de la bomba. Quin és aquest guany? És el guany de la motobomba que vau trobar a la pràctica anterior. Per què? Perquè alimentareu ara no amb un cabal de la bomba, sinó el que donareu serà un voltatge. Aquest voltatge, recordeu que la motobomba té una zona morta que es menja part del voltatge per començar a girar,
per vèncer aquest primer fregament. Per tant, hi poseu aquí la zona morta, ara us explicaré com es configura. Després hi poseu el guany estàtic del conjunt driver bomb aquí i ara sí que aquest voltatge d'aquí, de l'entrada, s'ha convertit en un cabal de la bomba efectiu. Recordo que tot això ho teniu a la pràctica anterior. Bé, com es configura el bloc zona morta? Fixeu-vos que el bloc zona morta és ben fàcil de trobar. Cliqueu a qualsevol lloc, dead zone, i ens demana dues coses. L'inici, que l'heu de posar a menys infinit, i el final, que l'haureu de posar a 2,3, 1,8, no ho sé, el valor de la zona morta que us hagi resultat de la pràctica anterior. I, òbviament, depèn de cadascuna de les estacions. Per tant, jo ara mateix no el sé. Llavors, una vegada tingueu configurat això, veieu aquí, no és que hi hagueu de posar ZM, eh? Aquest ZM simbolitza el vostre valor de la zona morta obtingut a la pràctica anterior. Una vegada tingueu això, ja estareu alimentant el sistema amb un voltatge. Aquest voltatge es transforma en cabal. Aquí tenim l'equació diferencial que descriu el comportament dinàmic no lineal de la nostra planta i, finalment, a aquest nivell, recordeu que tenim un sensor que ens converteix aquest nivell a voltatge. Per tant, poseu aquí la K del sensor amb un bloc gain. Amb això què heu de fer? Agafeu el graó, li poseu un valor inicial de 5 volts i un valor final de 8 volts i que es produeixi un canvi als 400 segons i que la simulació duri 800. Com ho fem això? Fixeu-vos, a l'step time l'hem de posar de 400, ens diuen que comencem a 5 volts i acabem a 8 volts. Penseu que ara, tal qual ho tinc jo fet, encara em falten aquí els blocs. Heu de pensar que aquí em falten els blocs zona morta, aquí el tenim, val? Per tant hauria de posar el bloc zona morta, el connecto aquí, i em faltaria un bloc guany, on aquí en aquest bloc guany hi hauria el valor de la K de la bomba. I ara mateix poso KB, però hauríeu de posar el vostre valor. Ara sí que aquest graó, quan el configureu, als 400 segons està aplicant 5 volts fins als 400 segons i 8 volts a partir dels 400 segons. Per tant, 5 volts i al 400 segons passem a 8 volts. Aquí a la zona morta, el guany de la bomba, aquí tinc ja cabal de la bomba, com tenia abans, i la simulació, recordeu que ha de durar 800 segons. Amb tot això, ja podria donar-li el play i el resultat de la gràfica és el que heu de posar aquí com a resposta de l'apartat número 8. Ara mateix, amb aquesta gràfica no cal fer res, però veurem que la pràctica número 4 pivota tota ella sobre aquesta gràfica d'aquí.